Sento com es mouen les fulles i branques d'aquests arbres, el soroll de la pluja que cau i del vent que l'acompanya. Allà lluny ves els llums en filera d'alguna carretera i a ponent la claror del capvespre darrere les gavarres. Penso en coses que mai puc pensar perquè no hi ha temps de res. Avui perdo el temps sense mesura, divagant. Busco llocs que conec dins el paisatge, disfrutant de les últimes hores de sol de la setmana.